Jo estic igual que vosaltres, aquí rodejat d'aquesta gent que ha fet tant per la música del nostre país i tan important. I bueno, m'han dit que si ho podia donar suport amb aquest vídeo i ho faig molt humilment perquè els trastos ho mereixen, perquè aquest disc valdrà molt la pena i perquè, cony, perquè vull veure com queda aquest disc, que serà un dels grans discos d'aquest any, estic plenament convençut. I a més, perquè això també és un trasto.